Bé, com saben, nosaltres hem portat a ple una moció que se'ns va demanar des de la Comissió de Mobilitat de la Floresta, perquè hi havia un treball previ en contacte amb el propi Ajuntament, amb els serveis tècnics, hi havia tota una sèrie d'elements que ells pensaven que estaven massa encallats, que no avançaven, que feia masses mesos, que hi havia una part molt important de la floresta que estava sense un transport efectiu públic, que els horaris no responien en absolut a la realitat dels treballadors i les treballadores de la floresta i, per tant, en última instància, després d'haver anat a la taula de la mobilitat, després d'haver-ho parlat en un monogràfic amb els serveis tècnics de la casa, després d'haver arribat a una sèrie d'acords o de propostes, d'haver intentat construir solucions amb esperit constructiu, doncs veien que no acabaven d'arribar i que les coses estaven molt parades i van decidir fer aquesta moció que ja coneixen i que han vist els acords i demés. Davant de les esmenes que vam presentar des de PDeCAT, els hi fem arribar el posicionament del que pensen o del que diuen aquests veïns que estan organitzats entorn perquè estan preocupats per la mobilitat, i d'acollida pròpia només afegiré que si els mecanismes de participació no funcionen i que si no aprofitem que hi ha veïns que estan actius i que estan organitzats per defensar millores de la ciutat, no millores personals, sinó millores de la ciutat, sembla que no ens creiem la participació, que no ens creiem aquests mecanismes i que al final tot encara s'alenteix moltíssim més perquè els mecanismes estan buits de contingut i els veïns reboten d'un lloc a un altre sense que vegin les seves demandes satisfetes. Ells ens han parlat que pensen que el text resultant amb les esmenes és una burla al veïnat de la floresta, una burla en el fons i en les formes, perquè des de fa anys, molts anys, i expressen que l'expresident del Consell de Barri, Carles Brugueroles, podria testimoniar-ho, els veïns i les veïnes de la floresta han demanat insistentment la millora de transport urbà del barri, concretament la línia 4, el bus de barri, la línia 3, que connecta amb les Planes i Sant Cugat. Si haguessin llegit les actes del Consell de Barri, veurien que ja fa molt de temps que es demanava la modificació d'un itinerari que pràcticament no ha canviat en tres dècades i que deixa importants zones del barri sense transport públic, com els comentava. L'increment de la freqüència de pas per estimular l'ús del transport públic i reduir l'ús del vehicle privat, que és una cosa que hem dit en diverses ocasions en aquest ple que ens preocupa i molt a tots. L'ampliació de les franges horàries que comuniquen la floresta amb Sant Cugat, especialment al vespre i els caps de setmana. I un llarg etcètera de mancances que en una reunió o una altra han anat sortint, marquesines, autobusos, etc. Val a dir que la demanda de la millora de transport públic urbà de la floresta també es va presentar a la taula de mobilitat del 2016. Un espai lent, molt lent, massa lent i de molt poca efectivitat que el fa poc profitós malgrat la bona voluntat de molta gent que hi participa. Les esmenes pensen que tampoc són lleials en la forma, perquè després d'haver aconseguit fer un monogràfic sobre el transport urbà a la floresta, on amb esperit constructiu i esperançador de les veïnes van arribar a creure que alguna cosa efectivament podria passar i van escoltar els tècnics municipals les meravelles de l'estudi de l'AMTO, perquè venien amb una proposta concreta després d'anys de dialogar, diguéssim, sense resposta. Una modificació de l'L3, un itinerari i doblar les expedicions de 90-45 minuts, connectar les Planes amb la floresta amb 9 expedicions, L4, modificar l'itinerari ampliant la freqüència de pas a 40 minuts actuals i 25, incorporar el transport a demanda en altres itineraris. Això es va presentar al veïnatge en un monogràfic el maig del 2017. I hi havia predisposició a veure de manera positiva aquells canvis proposats pels tècnics. 6 mesos després es va convocar els tècnics responsables de mobilitat al Consell de Barri el 27 de setembre per conèixer efectivament quin era l'estat de la proposta, que no havia avançat, i la desagradable sorpresa pel veïnat que el mateix que feia 6 mesos. No hi havia, per tant, cap novetat. És per això que es van, diguéssim, decidir a fer una moció que, coincidim, segurament no és la millor manera perquè els veïns intervinguin en el seu fer i en els afers que els preocupen, sinó que hi hagués un diàleg molt més fluid i molt més obert. En una reunió del Consell de Barri de Mobilitat, i acabo, sí, es va proposar portar a terme el ple a l'Ajuntament amb l'objectiu de desbloquejar unes demandes que han arribat a un atzucac i creen bastanta indignació de forma bastant compartida. Com que veien que la moció no era digna d'un partit que té responsabilitats de govern, com és PDeCAT i Demòcrates, rebutgen les esmenes i ens demanaven i demanen a la resta de l'oposició que donin suport a uns acords que són els que va presentar el veïnat de la floresta. Gràcies. Per part d'Esquerra, senyor... No, primer els grups proponents i després presentarem les esmenes.
Senyor Gómez. Gràcies. Jo seré molt breu, crec que és la intervenció més breu que he fet. Ens sumem a la defensa que ha fet la Núria en tant que presidenta del Consell de Barri de la Floresta i a la demanda del veïnat de la Floresta. Gràcies. Gràcies per iniciativa, senyor Gutiérrez. Sí, en la mateixa línia. Nosaltres ens hem sumat a aquesta moció perquè ha estat pensada, treballada i elaborada en el si d'una comissió de mobilitat del Consell de Barri. I bé, res més. És veritat que la moció estableix una calendarització i és veritat que el govern municipal sempre està en contra de que s'estableixin cronogrames a les mocions, però jo crec que en aquest cas crec que està bé valorar la feina que hi ha feta i en aquest sentit doncs, bueno, ens hem sumat, evidentment, i votarem a favor. Gràcies. Senyora Paraire, té la paraula. Sí, gràcies. Bé, nosaltres hem presentat unes esmenes perquè tampoc ens agrada com està redactada la moció original. Jo crec que quan aprovem alguna cosa al ple hem d'aprovar coses que es puguin fer. Almenys entenem que és així quan és de temes locals. Si aproven la moció com està, doncs deixarem perdre una oportunitat al que és el transport a la demanda, però vostès decideixen. Aviam, nosaltres a vegades som lents, però també intentem fer amb professionalitat els tècnics i per part, en aquest cas meva, doncs les propostes que podem anar assumint. I és cert que a vegades els temes es retrasen i igual de bona és la participació dels veïns com també ho pot ser la feina que es fa tècnica i més amb un tema de transport urbà. És cert que en el nostre municipi hi ha mancances de transport, mancances molt costoses. Recordo que ens gastem de pressupost municipal 7 milions en transport públic per donar transport urbà a la nostra ciutat, que és molt millorable, evidentment, però també hem d'estar orgullosos del transport que tenim que altres ciutats del nostre entorn no tenen. Per tant, millorable, però també reconèixer l'esforç que tots fem en tenir un transport públic. És cert que tal com està plantejat, i el foment que intentem fer tots del transport i la més utilització, necessitem unes freqüències competitives que facin que les persones l'utilitzin. I en aquesta línia es va encarregar a l'estudi, tal com s'havia acordat en els grups de treball de l'AMTO, perquè ens ajudés a fer una millor mobilitat del barri de la Floresta i del barri de les Planes. Incrementar la freqüència de 90 a 45 minuts, que és la meitat, vol dir aportar més pressupost i, per tant, estem parlant de molts diners i ho hem de fer d'una manera efectiva perquè estarem tots d'acord que volem un transport que respongui a les necessitats. En aquests grups de treball, que també es va treballar, vam parlar de transport a la demanda. Una modalitat de transport que la nostra ciutat no l'havíem provat i que altres municipis n'hi ha, però no de diferents maneres. I nosaltres volíem saber quina era la millor opció per la nostra ciutat. Quan ho vam presentar també en el grup de treball de mobilitat de les Planes, hi havia bastantes reticències perquè estem parlant d'una modalitat nova de transport on s'ha de fer transbord en alguns casos, es mantenia la L4 al bus barri de la Floresta donant voltes amb major freqüència, però hem de jugar amb el transport a la demanda. Vostès saben que el mes de setembre vam començar la prova pilot a finals de juliol, principis de setembre, de transport a la demanda a Can Barata i vam dir que fins que no veiéssim que el sistema funcionava i que funcionava tant per part dels usuaris que el feien servir com per part de que tecnològicament és un transport a la demanda al moment, en 15 minuts, que l'autobús així va realment on la gent el necessita i s'acosta, en aquest cas, a les Planes, a l'estació i fa com d'intermediador, fins que no tinguem això ben estudiat, doncs no podíem tirar-ho endavant. La prova pilot de Can Barata es va acabar el mes de vam donar per finalitzada la prova ara a finals de desembre. El dijous hi ha taula de mobilitat on explicarem els resultats. Els hi avanço que ha funcionat molt bé. Teníem 5 usuaris de transport urbà, de transport a Can Barata, que saben que és un nucli que queda molt aïllat.
vam començar amb un vehicle de 7 passes i hem hagut de posar un minibús, i durant aquests mesos de prova que hem fet hem anat comprovant per una banda la tecnologia i per l'altra tenim moltíssims usuaris, més de 20 usuaris al dia, etc. Per tant, les esmenes que nosaltres hem fet i que lamento que hagin molestat tant els proposants eren amb la intenció de dir, escolta, nosaltres ens vam comprometre per poder implantar tot aquest estudi i que les persones usuàries el puguin entendre i veure que és factible, i nosaltres també com a administració, veiem la prova pilot de Can Barata, l'expliquem i comencem a treballar en aquesta calendarització. Ara, si la volen aprovar com està, nosaltres farem igualment el que hem dit, i si volen que passi exactament per on diuen, doncs ja no serà transport a la demanda, serà transport a la moció. Gràcies. Gràcies. Transport a la moció. Vinga. Grups que volen intervenir, senyor De Franc. Gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, sí, és verdad que la moción y la alternativa son bien diferentes en los hechos. Algunas cosas no se pueden contrastar. Aquí volvemos a tener un problema que, bueno, yo le volvería a pedir que me hagan llegar las actas de los consejos de barrio en los cuales no puedo estar, y aunque no sea así, igual necesitaría las actas. Con lo cual, no sé hasta qué punto esta moción, dice, está siendo... Sale de un consejo de barrio, pero sale por 3 grupos, y yo creo que todos los grupos municipales, menos yo, están en el consejo de barrio. O sea, lo lógico era que hubiera salido consensuada por todos los grupos. Si salía si es una asociación, aparte, si es una asociación privada y esto, es normal que hablen con un grupo que lleva su afinidad. Pero al ser un órgano oficial del ayuntamiento, me parece que debería por lo menos preguntar por qué no se ha hecho así, ¿no? Y después, sí que el bus en la Floresta, hay un problema desde hace mucho tiempo con esto, y eso no lo vamos a negar, ni lo vamos a arreglar con una moción, ni lo vamos a negar con una enmienda. Gracias. Y es que existe la sospecha de que la gente no coge el bus porque no pasa, ¿no? Pero también la gente en la Floresta dice, ¿por qué voy a coger el bus si es un bus que me lleva a dar la vuelta por toda la ciudad? Y tardo más de 40 minutos a veces en llegar a un destino que está cerca. Entonces, el bus en la Floresta también es tremendamente impráctico, y el bus no solo para la Floresta, sino para toda San Cugat, y pasa por todo San Cugat. Entonces, es una resolución de problema de ciudad, con lo cual yo creo que sí se debió haber hablado más en este sentido. O sea, entonces, veo elementos de razón en las dos partes, por lo cual mi voto será la abstención tanto a la enmienda como a la moción. Gràcies, senyor Benejam. No té. Senyor Soler, té la paraula. Sí, jo també vull començar com al començament deia en Dimitri, que a mi se'm fa una mica estrany, no? Que arribi una proposta d'un partit polític que ostenta la presidència del Consell de Barri, i que ja no sé si estic parlant amb la presidència del Consell de Barri, perquè si s'havia de traslladar a partir del grup de mobilitat, en aquest cas, doncs, aquesta dicotomia, no? Em sembla que l'altra presidència, que no ostenta el govern, no ha presentat mai una moció que provingués o que digués que era fruit d'una taula de treball del Consell de Barri. Per tant, ens hauríem de fer reflexionar quines són les competències de la presidència del Consell de Barri a entrar una moció que prové d'un grup polític, perquè es presenten mocions a partir dels grups polítics, i per tant, no sé, a mi em resulta, si no més no, estrany. És obvi que la Floresta té un problema de mobilitat i que s'ha de resoldre d'alguna manera. I està bé que hi hagin aquests grups de treball, i està bé que la ciutadania digui quines són les seves necessitats. També se'm fa estrany una altra qüestió, que els dos partits que s'han sumat a la moció tenen responsabilitats també a l'àrea metropolitana de Barcelona. I en aquests moments hi ha una discussió sobre el transport metropolità, hi ha una discussió sobre què hem de fer en el transport, la tarifació, si hem d'entrar, no hem d'entrar, si hem de continuar o tirar endavant a partir de l'experiència de la prova de pilot de Can Barata, perquè a la Floresta sí i a les Planes o a Can Cabassa no.
És a dir, hi ha un seguit de ponderants que la nostra ciutat té dèficit de transport i crec que s'haurien d'abordar des d'una visió global. I jo crec que el transport sí que s'ha d'avisar, s'ha de tenir una visió global i no es pot mirar només des del local. És obvi que el local ha de dir el seu, però han de compaginar les dues qüestions, perquè si no el que farem és una ciutat de pedaços de transport i això és insostenible econòmicament i ambientalment, en aquest sentit. Nosaltres se'ns han creat molts dubtes amb aquesta qüestió i creiem que qui ara ostenta la responsabilitat de la governança del transport a la nostra ciutat ha presentat unes esmenes més realistes o totalment realistes i la posada en marxa. Nosaltres també estem esperant de quina és la reflexió sobre el transport a demanda de Can Barata, perquè creiem que és més urgent possiblement posar-ho, implementar-ho a les Planes que no pas a la Floresta en aquest sentit. Res més a dir, el nostre vot serà favorable a les esmenes. Gràcies, senyor Ciprián, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Nuestro grupo municipal votará en contra de la moción presentada porque estimamos y entendemos que no es el foro adecuado para tratar estas reformas, sino la tabla de movilidad que, casualmente, se ha convocado el próximo 22 de febrero, en unos cuantos días. Tampoco entendemos la doble vara de medir de algunos partidos políticos de este consistorio, cuando se trata de mejoras en según qué barrios, Culpalleras, Cantrabal, Can San Joan, Mirasol, o nuestra propuesta de mejoras de transporte público también, en las paradas de los taxis, que también fue redireccionada a la tabla de movilidad, en cuyo caso se vota en contra por no ser el foro competente, pero sí que lo es cuando se trata de la Floresta. Echo de menos también que se incluya, como decía el señor Perasulé, peticiones de los vecinos de Las Planas, puesto que la orografía y proximidad tienen las mismas necesidades que las del barrio de La Floresta. Ellos también se reunieron el pasado 17 de diciembre con ideas para mejorar el transporte público. Espero que también se tomen en consideración. Nuestro grupo municipal ha presentado una batería de mejoras en la línea para las líneas L3, L4 y L5, que debatiremos junto a todos los equipos de la oposición y el equipo de gobierno en la tabla de movilidad del día 22 de marzo. Solicitamos al grupo que presenta la moción, los señores de la CUP, que, con el fin de aprovechar el trabajo de los vecinos en las comisiones de movilidad, presente las propuestas de modificaciones para su debate en la mesa en el foro adecuado. Nuestro voto, por los motivos arriba expuesto, será en contra de las enmiendas y en contra de la moción. Gracias. Gracias, señora Gibert. Té la paraula. No, breument, simplement dir, com tenen els... que la qüestió per la qual es porta aquesta moció al ple, ja ho he explicat i ho expliquen també els veïns, és perquè han trobat que els mecanismes que estaven prèviament establerts i els que els havien dit que havien de funcionar s'han trobat que no funcionen. Segurament podríem tenir un debat interessant sobre mobilitat, sobre necessitats i sobre programació integral de la ciutat, que estic d'acord que s'ha de fer, però resulta que els òrgans que tenim establerts per això també van molt lents, massa lents per les demandes que tenim. És cert que nosaltres en algun moment hem dit pensem que la mirada s'ha de fer integral, amb mocions fins i tot que havien presentat vostès, però també és cert que no hi havia uns antecedents veïnals de treball conjunt de tants mesos, diguéssim, un darrere l'altre, tantes reivindicacions i tants acords, diguéssim, no arribats a port. Per tant, entenem que els antecedents són substancialment diferents, el que fa que nosaltres haguem canalitzat la seva petició. El tema de la doble, no sé com ho han fet anar, de presidenta del Consell de Barri, nosaltres no la deixarem de canalitzar. Totes les mocions que ens facin arribar, si les trobem pertinents, siguin grups de treball, siguin comissions, siguin consells de barri, siguin entitats, com fan vostès, fins i tot siguin persones individuals, si les trobem interessants, pensem que no només és interessant fer-ho, sinó que és la nostra obligació de canalitzar o si un ciutadà sent que ha estat desemparat per l'administració i cap dels mecanismes que se li han posat a l'abast per aconseguir els objectius que tenien s'han fet satisfactòriament. Per tant, sí, ho seguirem fent sense cap problema i ens sembla que a més doncs, és una bona tasca. En aquest sentit, recordar que no és una moció nostra, és una moció que presentàvem conjuntament a Iniciativa i aquí s'han presentat sí, del grup de treball, ho vam dir a la comissió informativa, ho dic perquè és de Rebut i d'Esquerra, perdó, i per tant, les persones, no? Si hi ha gent, hi ha veïns que van en representació dels grups polítics i formen part dels grups de treball, tenen tot el dret a fer-ho, cosa que el seu partit, doncs, no sé, potser no ho va saber o no hi va anar, o no sé. Gràcies. Passem a la votació. Votem en primer lloc les esmenes. Vots en contra. Gràcies. Abstencions? Dues. Vots a favor? Gràcies.
Es produeix un empat, vull recordar que hi ha una regidora del PDeCAT que avui no assisteix per un motiu personal al plenari, per tant tenim un empat de 11 a 11 i hem de tornar a repetir la votació. Vots en contra? Gràcies. Abstencions? Gràcies. Vots a favor? Gràcies. Es queda doncs desempatat i entenc que el regidor ha fet el vot per l'Ester Salat, no? Senyor Benejan? Ah, no sé, és que ha canviat. Perdoni, és que ha canviat. Vull dir que li agraeixo en aquest sentit. Vull dir que li vull agrair. Li vull agrair, vull dir, clar, he hagut de fer el càlcul, eh? Val, moltes gràcies. Gràcies.